Comencem. I avui a Ràdio Ciutat tenim la presència de la regidora Montserrat Caelles de l'Ajuntament de Reus. Montserrat, moltes gràcies per atendre'ns. Ja sabem que són dies de feina i ara la feina sembla a vegades que s'allargui més de lo normal sempre, no? Perquè reunions, històries ens donen moltes possibilitats per fer canvis importants a la nostra vida. Volíem parlar amb la regidora perquè durant aquesta pandèmia, en el moment més dur, no vam parlar, però sí que ara és interessant fer i reflexionar d'algunes coses. Primer de tot, volíem saber el pla de reactivació de la ciutat. A tu et toca plenament, perquè encarregada de les regidories, en aquest cas de promoció de la ciutat, una regidoria que a més viu en un moment difícil, que és incert els números del turisme, la gent que ens visitarà, o la gent local que vindrà, que potser que a Catalunya hi haurà més turisme interior i serà fantàstic i meravellós, no? I la gent anirà a dinar als restaurants, visitarà el Gaudí Centre, no? La Ruta del Muralisme, però no ho sabem a hores d'ara quin nivell tindrà aquesta projecció, com faran les vacances la gent, si faran vacances, perquè el tema laboral ha sigut molt diferent, i per una altra banda també ets regidora de Relacions Cíviques, i sabem que en aquest cas és escoltar la gent o els portaveus i les persones i les entitats que treballen, sembla ser, no? O hauria de ser així, al punt més directe de la gent, no? Com es configura tot això amb el pla de reactivació? És a dir, tota la feina que s'ha tingut que fer a última hora i en aquest cas molt estudiada, no? Doncs, en primer lloc, Jordi, moltíssimes gràcies també per convidar-me al teu programa, al teu mitjà, i al contrari, no em donis les gràcies a mi, sinó que les gràcies us les dono jo a tots els mitjans de comunicació que en uns moments, sempre, no? Però que especialment en aquests moments, jugueu un paper molt clau també, no? A l'hora d'informar a la ciutadania que en aquests moments tan incerts és molt important. Per tant, moltíssimes gràcies a vosaltres per la feina i perquè heu estat en primera línia i al peu del canó també durant tots aquests moments complicats que encara no s'han acabat. Per el que em comentaves, realment, com tu dius, són uns moments que d'entrada es viuen amb molta preocupació perquè realment ens trobem en una situació totalment extraordinària, una situació que no s'havia viscut mai. En un primer lloc, evidentment, com a representants públics o com a ciutadans, la primera preocupació és per la salut de les persones, per la salut de la nostra gent estimada i, evidentment, de totes les persones que formen part de la nostra societat. I en pic, doncs, més o menys controlada, o si no, la paraula no és controlada, és atesa aquesta primera situació, doncs els regidors que tenim responsabilitats en aquestes regidories més directament implicades amb el progrés econòmic de la nostra ciutat, doncs també amb molta preocupació, en un primer moment amb uns escenaris molt incerts, intentant informar-nos a nivell també extern, a nivell mundial, perquè realment ha sigut una situació que no ens ha afectat només com a ciutat o com a país, sinó que ens ha afectat com a tot el món, en global. Per tant, per nosaltres era molt important també veure aquest impacte que estava tenint en economies de diferents països quan anaven passant per poder fer aquest anàlisi també de com acabaria afectant o com acabaria sent un impacte al nostre territori primer, evidentment, al nostre país, al nostre territori i, per defecte, a la nostra pròpia ciutat. Per altra banda, també recabant molta informació dels anàlisis que s'anaven fent des dels experts en economia, analitzant una mica tota la situació i analitzant també la comparativa amb altres crisis que s'han viscut. Realment van ser uns moments de moltíssima informació i uns moments que també el que s'havia de fer era anar digerint aquesta informació i veient com la utilitzàvem i de quina manera la fèiem servir per poder anar dibuixant aquestes estratègies que ens permetessin, dins d'aquest impacte negatiu que evidentment es preveia i que en aquests moments estem vivint i que encara es preveu que continuarem vivint en el futur més immediat, però veure quines eren, sobretot a nivell administració local, aquestes estratègies i aquestes accions que podíem desenvolupar per intentar amortiguar al màxim els efectes negatius de la situació en la que ens trobàvem. I ara, a dia d'avui, han passat uns mesos, evidentment totes les informacions que ens anaven arribant han anat avançant, hem anat veient la llum, algunes s'han anat acomplint, d'altres s'han anat modificant. Aquí sí que voldria potser transmetre un missatge d'un optimisme
contingut, perquè realment les primeres previsions, potser les més negatives, doncs sembla que no ho estan sent tot. Ara comentaves del turisme, comentaves de l'evolució i del comportament de la nostra ciutadania, dels nostres consumidors, i en aquest sentit no podem dir que estem en un bon moment, però sí que els escenaris més negatius que es dibuixaven en un principi sembla que no acabaran sent tan nefastos com preveiem. Tot i així, sí que és cert que estem en una situació complicada i des de les administracions, ara parlo com a responsable d'una administració local, però a banda d'establir estratègies i d'establir accions que puguem dur a terme i desenvolupar des de l'àmbit més local, també entenc que és la nostra feina com a representants públics i potser com a administració més propera a la ciutadania exigir i reivindicar administracions superiors que també puguin establir i puguin donar-nos aquestes eines tant a les administracions locals com a la pròpia ciutadania, el sector i el teixit productiu per poder superar una situació realment molt i molt complicada. Una situació molt difícil que, a més, ens ha portat a tensionar de la manera que vivim i, sobretot, a canviar de quina manera vivíem, que això és molt important. El pla de reactivació de la ciutat que afecta, com diem, és transversal, regidories, universitat, agents comercials, agents econòmics, en aquest cas, com diem, la Universitat de Rovira i Virgili i tots els actors que hi han entrat en joc. Però hi ha aquella altra part que és la teva tasca com a regidora de relacions cíviques, que a vegades has tingut, m'imagino, que rebre les queixes directes de problemes de la gent i això, en aquest cas, tot corria com a pressa, no? O la gent es nota molt angoixada, no? I això sí que haurà sigut difícil poder portar les decisions de manera improvisada perquè no teníem cap altra manera de fer-ho, això està clar. I com ha anat tot això? Com ho has viscut o com ho heu viscut des de la vostra regidoria, a part de l'Ajuntament en global, clar? Correcte, Jordi. Mira, com ara molt ben bé deies, és una situació que ens ha fet a tots reflexionar moltíssim. I també ens ha fet, ara parlàvem potser dels efectes més negatius del que pot suposar una crisi econòmica i un impacte d'aquestes característiques, però també hi ha hagut descobriments molt positius. I la regidoria de Relacions Cíviques ha sigut una regidoria clau en aquest aspecte, perquè hem pogut actuar com a enllaç des de la part, quan dèiem l'administració local és molt propera, doncs la regidoria de Relacions Cíviques encara és potser un pas més enllà de contacte directe amb les persones i de contacte directe amb uns col·lectius com poden ser les associacions de veïns, les entitats de la nostra ciutat, que tenen realment aquesta informació i aquesta direccionalitat, aquest contacte tan directe amb les situacions que es podien estar vivint a la nostra ciutat per les pròpies persones. Per tant, en aquest sentit, voldria fer també una reivindicació en aquests col·lectius perquè ha sigut, ara tu em comentaves, si ho hem viscut com a problemes, jo realment, com a regidora de Relacions Cíviques, ho he viscut més que com a problemes, com una eina útil per poder solventar o per poder donar aquest suport a les persones que en cada moment ho han necessitat. Per tant, en primer lloc, reivindicar aquesta feina tan important que sempre fan, però que en aquests moments ha sigut clau, d'aquestes associacions de veïns, aquestes persones organitzades dins de les diferents zones de la nostra ciutat i que s'han encarregat de donar suport i de detectar les possibles problemàtiques, les possibles dificultats que les persones i els ciutadans de la seva zona estaven vivint, per d'aquesta manera poder traslladar a l'Ajuntament de Reus i que des de la regidoria de Relacions Cíviques ho poguéssim canalitzar en funció de quina fos la problemàtica a les regidories competents. Aquí ha jugat un pes molt important també la regidoria de Benestar Social, donant tot aquest suport perquè, evidentment, l'impacte més immediat i les necessitats més immediates de la ciutadania van ser aquestes necessitats socials, les famílies que en un moment donat necessitaven per poder tirar endavant i per poder tirar endavant el seu dia a dia aquest suport, aquesta empenta de la part social a cobrir aquestes necessitats més bàsiques que en un moment donat es van aturar els ingressos d'aquestes persones. I aquí ha sigut una experiència de veritat molt gratificant. Evidentment, com tu deies, moments durs perquè t'arriben situacions de persones
que no t'agradaria que et tinguessin que arribar, però també amb aquesta satisfacció de que l'Ajuntament de Reus i els serveis socials han sigut eficaços i podem dir que han pogut donar resposta a tot aquest allau de necessitat que hi ha hagut en aquest primer moment. Per tant, la regidoria de Relacions Cíviques ha sigut una experiència molt gratificant, ens hem sentit molt útils també durant aquest període de confinament i de primer impacte, però això ha sigut gràcies a que hi ha hagut darrere també aquestes persones organitzades que han fet una feina admirable per la ciutat i per la nostra societat. I a banda d'això, per anar especificant el que diem, ja sé que és una pregunta no compromesa, sinó difícil de respondre. I ara què? Tant a promoció de la ciutat que a relacions cíviques, perquè clar, hem tingut que inventar una part de la nostra manera de treballar, tots, això està claríssim. I en aquest cas, què és allò primordial que ara hem de fer amb els dos àmbits, igual a relacions cíviques que a promoció? Doncs mira, per la part de relacions cíviques, com tu ben bé saps, Jordi, era una regidoria que en el moment en què esclata la crisi sanitària ens trobem pràcticament constituint-nos com a regidoria, no? I marcant aquest pla d'actuació i treballant conjuntament amb totes les entitats amb aquesta estratègia per a aquesta legislatura. Per tant, ara, immediatament, continuar treballant en aquesta línia i, a més, continuar treballant en una línia d'anar empoderant cada vegada més aquestes entitats, aquestes associacions, perquè si sempre havíem tingut clares, i jo com a regidora, quan assumeixo la responsabilitat de la regidoria, tinc clar que és una regidoria important, que és una regidoria clau i que és un punt de nexe d'unió entre la ciutadania, la pròpia societat i l'administració local, ara, havent passat tot aquest període, encara es pot detectar i es veu la gran utilitat i la gran importància. Per tant, continuar treballant, empoderant les associacions de veïns, empoderant i inclús també desenvolupant aquestes estratègies perquè realment cada cop més puguin ser més útils a la societat que representen dins dels seus diferents entorns, amb diferents iniciatives, amb diferents accions. Com tu deies, això ens ha fet replantejar tot, no? I, evidentment, fins ara les associacions de veïns duien a terme una sèrie d'accions que eren molt importants per la convivència dels seus barris, però hem detectat també, ja hi estàvem dibuixant aquest pla d'actuació, moltíssimes accions i moltíssimes més activitats, moltíssimes més estratègies, perquè cada cop més les pròpies problemàtiques que van sorgint de cada zona de la ciutat siguin les persones les que s'empoderin i, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, hi pugui haver l'administració al darrere donant-nos-hi les eines necessàries per fer front als reptes que tenim en el present, però també identificant els reptes que com a ciutat i com a societat se'ns presenten a futur i donant aquestes eines i treballant conjuntament, fixant-nos també no només en un curt termini, que evidentment ara la situació ens ha obligat a treballar dins del curt termini, però sense deixar de tenir una mirada llarga cap al model de ciutat i de societat que volem, i aquí la regidoria de Relacions Cíviques entenc que és molt important que puguem treballar-ho, construir-ho, dibuixar aquest camí a seguir i fer-ho, sobretot, amb la col·laboració de les persones i de la ciutadania. Per tant, pel que fa referència a la part de Relacions Cíviques, els objectius que ens marquem són aquests i continuar treballant, i jo crec que quan haguem superat tota aquesta situació més extraordinària podrem fer un dia una entrevista o podrem fer un dia tindre una conversa amb aquest pla d'actuació més centrat en la regidoria de Relacions Cíviques per no perdre ara molt de temps entrant en detalls, però que ho tenim molt dibuixat. I per altra banda, pel que fa referència a la part de promoció econòmica de la ciutat, tenim també dibuixades moltes accions a curt termini, concretament tres línies importants d'elles que estan destinades a la reactivació econòmica de la ciutat i que es van presentar dins d'aquest pla de reactivació econòmica. Estem ara ja desenvolupant tota la part més administrativa, legal, per poder-les engegar i llançar-les ja, per aplicar-les, i bé, confiant en que donin resultats, però també, com et deia abans, sense deixar de reivindicar les eines que necessitem que ens arribin al teixit productiu i al teixit empresarial de la nostra ciutat per part d'administracions supramunicipals, perquè realment és un moment en què fa molta falta i aquí, evidentment, nosaltres també som polítics, però som els que som
més potser propers i podem detectar aquestes necessitats i tenim aquesta relació més directa amb el teixit productiu i encara tenim molta feina per reivindicar a les administracions supramunicipals perquè realment és un moment molt necessari i hem d'anar tots a una. Aquí és el que volíem saber, no? Realment són molts reptes, en un moment de reptes, no? Com dèiem, no? Sembla que sí, ens repetim, però és això, perquè som un moment de reptes, moltes necessitats i una nova manera de fer les coses que en aquest cas sigui més productiu. Està clar que aquesta segona legislatura que estàs a l'Ajuntament de Reus t'hi has posat també amb molta força. Recordem, això ho tens, és qüestió de la situació. Vas fer la festa major, vas estar a la majoria de cultura, en moments que segurament van ser més fàcils. Fàcils no són mai perquè la festa major de Reus porta moltes complicacions i moltes despeses i molt de temps perquè no té cap altra solució, però en aquest cas per ara segueix sent l'última regidora de cultura que va poder fer unes festes majors, una festa major tant de Sant Pere com de Misericòrdia com cal, no?, que diuen, i com hauria de ser, això és lògic. Ara estàs encaminant aquests nous reptes, sobretot m'imagino que el repte més important per promocionar la ciutat, a més, és el teu bagatge professional de tota la vida, que estàs en temes d'aquest tipus, de promoció, de posar endavant eixos econòmics i sobretot una tasca que ja feies a les teves anteriors feines, que és aquesta unió d'unir nexos, però la de relacions cíviques és un repte important. Veig que el tens molt clar i cosa que notem, que potser la regidoria que als seus moments hi havia si serveix o no serveix, però clar, que en aquest moment de la crisi ens ha tallat la boca a tothom. I això t'ho dic seriosament, no? No, ens han donat compte que la solució és aconseguir aquest contacte amb una societat que, a més, tenia un problema i, sobretot, polir aquelles coses que potser de forma global ens portarà tots a conèixer-nos més bé i intentar aplicar aquells punts o aquelles mesures en punts concrets. Montserrat, ha estat un plaer poder estar aquesta estona amb tu. Per parlar sobre aquest tema, ja m'ha agafat la paraula, m'ha apuntat, que un dia parlarem, quan ens acompanyi més la normalitat, és tot allò que Relacions Cíviques fa amb les seves tasques i quins són aquests projectes i com se van desenvolupant, perquè hem de recordar una cosa, ho recordem als oients, el Covid encara el tenim, està aquí. I tant, Jordi. I crec que no hauríem de baixar tant la guàrdia. I en aquest cas ho dic jo ja directament com a mitjà. Està clar, Jordi. Mira, si per acabar em deixes fer també posar en valor quelcom que ens ha portat tota aquesta nova situació, jo crec que a nivell reflexió, que ara abans de començar l'entrevista també teníem una conversa amb tu, així aprofitant aquesta amistat que ens uneix, crec que una de les coses que jo em quedo i m'emporto, i crec que ha estat una lliçó de vida i que no l'hem d'oblidar i hem de continuar treballant, és que la pròpia vida és un projecte de tots. I jo crec que el que sí que, almenys puc dir a nivell ciutat, aquesta sensació de que si no ens va bé a tots, no ens va bé a ningú, que hem tingut tots i que continuem tenint, i cada un des de la seva vertent, i cada un des de la seva edat, i cada un des de la seva circumstància i situació. Però finalment, amb més acords o més desacords, jo crec que ens hem donat compte que som tots part d'un tot, que realment perquè això funcioni i perquè tots ens vagi bé hem de treballar tots plegats a una i cada un ha de fer una aportació a aquest gran projecte comú. I aquí jo crec que també ha sigut una experiència molt, molt positiva, inclús el propi pla de reactivació. Estem a govern, 3 partits polítics, però tenim també partits polítics a l'oposició, que ha sigut també molt gratificant poder treballar amb ells, poder veure que també ens han fet les seves aportacions i que realment en aquest moment hem sigut capaços tots plegats de visualitzar que hem de treballar, evidentment, amb la diversitat, amb les discrepàncies, amb les diferents ideologies, però que tots i cada un de nosaltres tenim quelcom bo a aportar a la nostra ciutat i representem també una part de la nostra ciutadania. I en aquest sentit jo em quedo amb aquesta gran lliçó i amb aquesta gran riquesa que tenim i encoratjada a continuar treballant
en aquesta línia, amb la ciutadania, amb els diferents grups i agents polítics de la ciutat, amb els diferents agents socials, econòmics. Jo crec que la gran riquesa que tenim, i a més, a Reus, i ara permeten com a regidor de promoció de ciutat que llanci una falca dient que a Reus, a més, és una ciutat que anem sobrats d'aquesta riquesa i d'aquests valors. Per tant, claríssimament ens en sortirem i aquesta és la gran lliçó, treballant tots plegats. Doncs això és potser de les lliçons que que hem d'aprendre en general amb aquesta nova situació que hem viscut, que ens ha posat al límit, i ara que estem millor, però no hem d'oblidar que les coses poden tornar o que la societat s'escriurà d'una altra manera i a més a nivell global, és a dir, que el nostre no és només de localista, i el fet que els partits i els representants polítics de la nostra ciutadania creixi i es noti ben agloriat el fet d'unir esforços amb altres forces i a vegades potser oblidar, i això ho dic jo perquè en aquest cas soc més neutral, oblidar els tacticismes polítics que a vegades són excessivament exagerats i jo crec que en aquest moment menys s'haurien d'utilitzar. Doncs Montserrat Caelles, moltes gràcies, regidora de promoció de la ciutat, regidora de Relacions Cíviques, moltes gràcies per atendre'ns avui a Ràdio Ciutat. Moltes gràcies, Jordi, a vosaltres també per tota la feina que feu i a disposar. Una abraçada. Moltes gràcies. I els oients, ja ho sabeu, seguiu en sintonia amb Ràdio Ciutat.